sou? Què tal? Veig que esteu ja escalfants, preparats per fer aquesta milla molt ràpida per aquí Valldoreix. El recorregut us puc assegurar que no és planet perquè a Valldoreix no tenim res pla, però bé, us animo a que ho doneu tot, que aneu molt pneumàtic. Corre solidaris! Comença la primera milla solidària de Valldoreix. Ja veiem com s'estira la grupeta, Déu-n'hi-do. Altres que s'ho agafen amb més tranquil·litat i facilitat. El recorrido duro, con mucho tobogán, mucho sube y baja, y la temperatura también que no ayuda mucho a oxigenar bien. Bé, bon dia a tothom, a totes i a tots. Benvinguts a la milla inclusiva. Bé, des d'aquí de l'EM de Valldoreix, això ens omple moltíssim d'orgull i de satisfacció. Podeu veure aquestes cares d'alegria i d'il·lusió per la sortida. Us demano que feu una salutació als fotògrafs, aixequeu els braços, saludeu, boteu una mica, que fa una mica de fred, i així tindrem una imatge ben maca. I espero que la gaudiu i que guardeu un bon record d'aquest dia, que és pel qual hem creat això. I molta salut i molts quilòmetres. Vinga, som-hi! Que si no tinc el fred i el cap i el cul, molt bé. Veieu, corre solidaris i solidàries! Quina estampa ben bonica! Felicitats! S'ho estan passant neta, Déu-n'hi-do. Últim